Fonètica. Doblets. E, E. Heu de diferenciar correctament estos doblets que poden dur a confusió. B, be. B vol dir correcte o la lletra B, mentre que be és sinònim de corder, xai, anyell o borreguet. Pujar al be. Déu, Déu. Déu és la divinitat o del verb deure. Segons la varietat dialectal, al bloc occidental es pronuncia Déu, però a l'oriental Deu o a les illes Deu, Deu. I la Déu és un naixement d'aigua, mentre que Deu és el número. Meu, meu. Meu és el possessiu, meu és el miol del gat. Pel, pel. Pel és la contracció de per més el i pel és açò. Seu, seu. Seu és el possessiu i també vol dir greix. Al bloc occidental, seu, a l'oriental, seu, a les illes, o seu o seu. I després la seu és l'església. Set, set. Set són les ganes de beure, que novament pot ser set, set, set. I set és el número. Teles, teles. Teles és el plural de televisió. Tales és el plural de tala. No les confongueu. Au, cagau.